Per què hauries d'estudiar química al Calamot? Encara dubtes si estudiar aquesta assignatura? Doncs no t'ho pensis més! La química és la ciència del canvi i la matèria, i per tant, la podem trobar a qualsevol disciplina científica. Creieu-me, un cop us hagueu endinsat en el temari, veureu química a tot arreu. Termodinàmica. Solubilitat, Equilibri químic. formulació, Oxidació i reducció. reaccions químiques... Millor... Anem a veure l'aula. En el Calamot, l'objectiu del professorat és preparar l'alumne per desempenyar-se exitosament a les proves PAU. Els alumnes estudien a partir d'exercicis reals de les PAU, exercicis que milloren les seves competències en càlcul i resolució de problemes. En definitiva, estudiar el Calamot És un win-win.